A la recta final del Festival Nosaltres de Mataró s'ha pogut gaudir d'un concert que gira al voltant de l'imaginari de les lluites compartides: feminisme, antiracisme, antifeixisme, amor o llibertat. Doncs perquè vaig acabar la carrera i aquell estiu em vaig presentar a un concurs d'Instagram dels Ses Freixes i la meva versió, era un concursant que havíem de versionar una cançó seva i el guanyador podia gravar la cançó en un estudi de música professional. I la meva versió va sortir seleccionada, vaig poder gravar amb els Ses Freixes a l'estudi i de fet la cançó es pot escoltar a Spotify i ara doncs m'han sortit bolos, m'han sortit coses i vaig fent aquestes cosetes. Sí, de fet jo tenia alguns concerts programats, es van haver d'anul·lar per tot aquest tema, però sí que és veritat que aquest estiu és un estiu dels petits cantautors, en diuen, en petit format, i estic molt contenta de poder participar aquí i de poder oferir la meva música a tota aquesta gent que té ganes de poder sortir, de poder escoltar música. Obrirà la nit la jove cantautora Laia Llach, seguida de Mabel Flores, que s'ha guanyat un lloc al panorama de la cançó d'autor actual. El fet de tocar, realment em sento molt afortunada de que puguem estar tenint bolos perquè hi ha moltes altres companyes que no estan fent res. I amb tot el tema de les mesures de seguretat, el tema del reduir l'aforament i així, doncs la cultura s'ha vist perjudicadíssima i amb ella totes les treballadores que ens dediquem a això. Per tant, esperant que puguem reactivar el més aviat possible amb normalitat i res, esperar, tampoc podem fer gaire més. Sí, jo espero que aquesta tardor sembla que s'estan reactivant algunes programacions i que puguem almenys fer més que el que portem d'estiu, però si veiem una mica les estadístiques i les previsions no són gaire bones, però esperem que sí que puguem i ja està. I avui tocaré una que va sortir, vaig fer durant el confinament, que és l'única nova que tocaré del meu repertori, i la resta cançons més acústiques del disc anterior. I per tancar la nit podrem gaudir de la cantautora Carla Collado, amb la qual la visió feminista sempre hi és present. La seva música d'arrel barreja diferents estils, des del reggae al pop i la rumba. El tema del confinament, bàsicament m'ha fet 15 concerts. Sí que he fet d'aquests concerts online que s'han portat al confinament, però bàsicament estem tornant ara a fer concerts una miqueta a l'estiu. Portem un parell, però poca cosa i bàsicament això. Crec que va ser com una eina que va ajudar molt a tothom en general, perquè donava la possibilitat de tenir cultura des de casa, però sí que és cert que crec que és una alternativa que és poc viable en un llarg temps. Vull dir, ja quan portàvem 2 o 3 mesos que veies que la cosa funcionava d'aquesta manera, al final la cultura s'ha de viure i s'ha de viure en directe i és com funciona realment. O sigui que és un petit parche però que funciona a curt termini. Sí, tocaré cançons del disc, tocaré alguna versió també i alguna cançoneta nova que no està enlloc. Una nit plena de reivindicacions. Cierra la puerta y no me dejes entrar.